Estem davant de l'Ermitage, acabem de sortir de la visita tremenda, un museu que no s'acaba mai, i això és una mica la vista general de la plaça. Plaça enorme, aquí hi ha amb Sant Miquel, esperen un company de viatge i una altra façana de l'Ermitage. Entrada de l'Ermitajo i la bandera soviètica d'aquí dalt. Bueno, ja hem vist l'Ermitage.